Hola de nou! Avui us porto exercicis per treballar el diafragma, el gran oblidat. És un múscul que és molt important i no li prestem gairebé atenció. Té insercions a la columna per l'esquena i és molt important també per aquests moments que estem passant ara, que el sistema respiratori s'ha de tenir sa i amb força. Llavors farem una mica de treball de relaxació i de control. Començarem amb respiracions profundes, per poder anar relaxant i mobilitzant aquest diafragma. La majoria de les persones el tenen bloquejat en inspiració. Això ho podem veure de manera que si ens estirem i trobem que les costelles se'ns marquen molt i estan com si estiguessin obertes, vol dir que el diafragma està bloquejat en inspiració. La majoria de la gent d'ara mateix de la societat té aquest problema. Llavors, per començar, és una mica complicat saber realment si estem controlant el diafragma o no. Llavors, vaig amb tot perquè ho pugueu veure bé. Ens posarem en quadrupèdia i farem les respiracions en aquesta posició perquè afavoreix el moviment de la panxa. Ens és més fàcil de fer. Us ho ensenyo. Venim aquí i a l'agafar aire inflarem la panxa i al treure'l l'amagarem. I un altre cop. Quan tinguem ja controlat el moviment en aquesta posició, podrem passar en una posició de genolls o de peu, com estigueu més còmodes. Intentem que no sigui asseguts amb les cames endavant, perquè si no hi ha més retracció posterior i se'ns col·loca malament la cadira i és més complicat de treballar. Ens posem així i d'aquí feu el treball mateix, però clar, aquí ja no hi ha la gravetat que ens ajuda i llavors és una mica més complicat, però en teoria es pot fer. Anireu notant que cada vegada podeu inflar més la panxa, o és el que heu d'anar notant, mica en mica, d'acord? És relaxadament, no heu de fer força per inflar-la, ni heu de fer res especial, simplement és deixo que s'infli. De fet, si feu més força al treure l'aire, amagueu més la panxa, després al deixar entrar aire ja s'inflarà sola. Ja veureu que us sortirà molt bé. El següent exercici que farem serà treball de relaxació, però manual, Llavors buscarem el punt on s'acaben les costelles, que podem notar-les, i des d'aquest angle anirem fent un massatge, una pressió lliscant, en diagonal cap avall. Aquí, en diagonal avall. Això és millor fer-ho estirat panxa amunt, però avui no tinc ningú que em gravi, així que no puc fer en aquesta posició, us ho ensenyo així asseguda. I llavors passarem a l'altre costat. Feu 10 vegades per costat, això. Notareu que aquí al mig molesta, és pel diafragma i perquè hi ha la boca de l'estómac. No aneu molt amunt i apreteu molt perquè és molest, però intenteu arribar el més amunt que pugueu. Si aneu més amunt, intenteu no apretar molt aquí, en plan que serà molt incòmode, i si heu menjat, menja encara. Sí que heu de menjar. Farem 10 per costat.
Amb el següent exercici potenciarem la musculatura diafragmàtica i intercostal, d'acord? Llavors, el que farem serà mantenir l'aire, traient aire, amb els llavis pinçats, com si buféssim una espelma, però intentem mantenir el màxim d'estona que puguem. Sí? Primer traiem tot l'aire, agafem aire i bufant. Tota l'estona que puguem. Podeu anar comptant, sí? I així podeu veure si cada cop podeu aguantar més estona. Ho feu 10 vegades. Per finalitzar farem un exercici que és per relaxar les fàscies. La fàscia és un teixit connectiu que recobreix els músculs de tot el cos, els ajunta amb els ossos, bueno, està per totes partes. Llavors, no és contràctil, però es pot tensar. Llavors, quan es tensa, s'engruixeix i es torna més rígida i dificulta més la mobilitat. I com que la caixa toràcica és la gran oblidada, doncs la fàscia de la caixa toràcica normalment està molt tensa. Llavors us ensenyo com funciona això. Fa mal, jo us aviso ara que el que farem ara fa mal, però no passa res, és para el bien del cuerpo del uno. Llavors, agafes la chichilla, o sigui el pellejo, sí? Llavors has d'anar ben a profunditat, no s'hi val fer així i ja ho he agafat, perquè això no fem res, sí? Hem d'agafar això i llavors aquí, a partir d'aquí, anar a buscar la profunditat per saber que hem agafat bé la fàscia. I a partir d'aquí estiro fora, sí? Cap allà. Per apartar la pell del meu cos, diguéssim. I aquí respiro tranquil·lament, aguanto uns segons i deixo anar de cop. Sí? Anem a l'altre costat. Vinc aquí. I deixo anar de cop. Aquí una mica serà com ho aneu veient vosaltres, dels llocs. Heu d'anar buscant els llocs que tinguin relació amb ossos. Per exemple, el que hem explicat abans al final aquest de les costelles, aquí podeu venir a buscar, trobareu així de tensió. Tot el recorregut costal, inclús a l'esquena. Us ho ensenyo. Vinc aquí, a les vèrtebres. Les vèrtebres costa més, Estan ben enganxades, almenys les meves. Sí? Llavors aquí aneu veient, podeu anar fent 5 segons a cada lloc, que sapigueu que les dones a la línia, a la tira del sostén, sempre hi ha més tensió, que si aneu a buscar aquests llocs trobareu feina. Així que anar fent i ja explicareu com va.